Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per venir i ser presents avui en un divendres post-diluvi universal per venir a veure la conferència de Guillem Pures i Castells, que ens ha vingut des de Tremp fent un bon viatge dintre del cicle de conferències mineralògiques de tardor 2018. Com ja sabeu, aquest cicle de conferències pretén ser no només una referència del món de vista mineralògic, sinó en combinació i en col·laboració amb la Institució Catalana d'Història Natural, que ens ajuda i patrocina el cicle, i l'Institut d'Estudis Catalans, que ens permet aquest fantàstic fòrum, diguem-ne, fer divulgació de l'àmbit, tot l'àmbit relacionat amb la mineria, la geologia i el patrimoni geològic de Catalunya i, evidentment, també de la resta d'Espanya i del món. En Guillem Pures és enginyer agrònom i a mi, diguem-ne, revisant una miqueta la seva historiologia, diguem-ne, o la seva història personal, doncs he descobert que aquest senyor pertany a l'equip humà que està dintre del Consell Regulador de Costers del Segre, de la denominació d'origen de Costers del Segre. I em fa molta gràcia perquè aquesta denominació la vaig descobrir fa molts anys, i penso que és una gran denominació i que generen uns grans vins. I ell forma part d'això. Però a més, com a format i expert en l'àmbit local, en l'estudi, diguem-ne, del patrimoni lligat a les entitats locals, actualment és el gestor i el director del Geoparc de la Conca de Tremp i Montsec, que fa poc ha estat nombrat com a Geoparc de l'UNESCO, Geoparc Mundial de l'UNESCO. Bé, no m'enrotllo més i us deixo amb en Guillem. Guillem, benvingut, moltes gràcies per haver vingut. Us asseguro que és una persona absolutament honesta en tot el que dirà i en tot el que farà. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut i us deixo amb en Guillem. Gràcies. Bé, moltes gràcies per les teves paraules, per la presentació i a les entitats organitzadores per poder explicar el nostre projecte i que en realitat és la nostra visió sobre el futur del nostre territori. El títol és Gènesi del Geoparc, recursos geològics i mineralògics i perspectives de futur, i he estructurat la ponència amb aquests quatre punts. Faré una introducció del que són els geoparcs mundials de la UNESCO, ja que és una figura recent o nova. Parlarem del nostre territori, el nostre geoparc, i veurem el nostre patrimoni i com l'utilitzem. I al final parlarem de quina és la nostra projecció de futur. Els geoparcs mundials de la UNESCO, la seva definició o el seu requisit indispensable és de disposar d'un patrimoni geològic de rellevància internacional, acreditat per la Unió Internacional de Ciències de la Geologia. És a dir, convé que facin un informe favorable del nostre territori a nivell d'acreditació de la rellevància internacional. En aquest cas, teniu un Global Geosite, que són els punts més importants a nivell mundial, diguéssim, i aquest forma part del nivell estatal, diguéssim, és l'anticlinal d'Abella de la Conca. Els geoparcs mundials de la UNESCO el que fan és explorar, desenvolupar i celebrar els vincles que hi ha de la geologia entre el patrimoni geològic i els altres aspectes del seu patrimoni natural i cultural. Tant el tangible, com podeu veure una foto d'un castell amb un cel de qualitat, com l'intangible amb el tema de mites i llegendes. És a dir, l'important és vincular la geologia amb el reste de patrimonis. El principal objectiu, de totes maneres, els geoparcs són una eina de desenvolupament local i el que pretén és estimular l'economia i la cultura en benefici de la comunitat local, en benefici de la gent que viu en el territori. I això es fa de forma imprescindible, involucrant en tot moment els diferents agents claus de la societat, tant públics com privats. És a dir, s'ha de seguir un procés de baix cap a dalt.
i això d'aquí la UNESCO ho persegueix i ho busca evidències abans de donar aquesta acreditació de Geoparc Mundial de la UNESCO. Els eixos fonamentals són els de conservació i protecció del patrimoni, especialment el geològic. Si estem parlant de que el nostre territori té un patrimoni de rellevància internacional, el que vol la UNESCO i el que es pretén és el de garantir la seva conservació i protecció. També el que es persegueix és la recerca, l'educació i la divulgació de les ciències de la Terra. Desenvolupar activitats econòmiques sostenibles vinculades al patrimoni geològic, i els geoparcs treballen sí o sí de forma en cooperació amb altres territoris de l'Estat, de Catalunya i del món. Ho anirem veient al llarg de la presentació. Ui, no surt la presentació. Bé, els geoparcs van néixer l'any 2000, quatre territoris, Vulkaneifel a Alemanya, Lesbos a Grècia, Maestrazgo a Terol i Haute-Provence a França, amb una idea de crear una xarxa europea de geoparcs. Aquesta idea s'ha anat extenent, val a dir que en aquell moment la UNESCO donava suport, no era un programa propi de la UNESCO, però aquesta idea inicial de l'any 2000 s'ha anat extenent fins a l'actualitat, que forma part d'un programa específic propi de la UNESCO a partir del 2015. Cada país pot presentar cada any dos candidatures, és a dir, es preveu un increment important de geoparcs mundials de la UNESCO, sobretot a Llatinoamèrica i a altres continents que no estan desenvolupada aquesta figura, però hi ha una limitació de dues candidatures per any, que si s'amplia el territori geoparc, un territori geoparc existent, en més d'un 10% implica una candidatura nova, i per tant hi ha aquestes restriccions, i que el 2018 han entrat 13 geoparcs, un d'ells nosaltres. Actualment són 140 geoparcs en 38 països, i val a dir que la figura de Geoparc Mundial de la UNESCO te la donen per 4 anys, és a dir, cada 4 anys s'ha de passar una revalidació. És una marca, diguéssim, és una marca de qualitat, d'excel·lència, i per tant, cada 4 anys es va comprovar sobre el terreny com s'ha dut el desenvolupament sostenible del territori. I el resultat poden ser 3, targeta verda, i això vol dir que s'han fet bé les coses i per tant es continua com a geoparc durant 4 anys més, targeta groga, que això implica que hi ha alguns aspectes que no s'han desenvolupat correctament i es té 2 anys per esmenar o per d'alguna manera corregir aquestes recomanacions, o targeta vermella que directament t'expulsen de la xarxa mundial de geoparcs, i això es dona i s'ha donat i es donarà. És una marca d'excel·lència i per tant és exigent. A Catalunya hi ha dos geoparcs, Catalunya Central, el nostre, i a Espanya hi ha un total de 12 geoparcs. Tret de la Xina, és el país amb més geoparcs al món. També és veritat que Espanya té una geodiversitat molt important i marcada. Vull dir, té fins a cert punt bastant sentit. Anem a parlar del nostre geoparc. Us faré una mica d'antecedents sobre el procés de la nostra candidatura i sobre iniciatives que hi han hagut abans inclús de presentar la candidatura de Geoparc. Al voltant dels anys 2000 hi va haver un projecte de creació d'un campus universitari amb empreses i universitats molt especialitzat en el patrimoni geològic, que no va fructificar per diversos motius. El 2007, en un procés participatiu local impulsat per l'Ajuntament de Tremp, es va arribar a la conclusió de que un dels 4 sectors que calia impulsar era el de la geologia, i es veia com un recurs endogen sobre el qual es podien basar estratègies de desenvolupament local en benefici de la comunitat. El 2009 hi ha una fita molt important, i és que va aterrar, diguéssim, al nostre territori una seu descentralitzada de l'Institut Geològic de Catalunya, en aquell moment era l'Institut Geològic de Catalunya, i paral·lelament, el 2011-2013
es van impulsar estudis de valorització del patrimoni geològic de cara al públic general, perquè sempre s'havia pensat que la geologia era una ciència molt àrida, molt difícil de valoritzar per la gent, perquè pensàvem que no tenia massa interès, i es va començar a estudiar com treballar aquest patrimoni per tal de que la gent el pogués venir a conèixer i que fos atractiu pels visitants. Al juliol del 2014 ens vam adonar que hi havia una figura que es deia Geoparcs, que justament tractava aquests valors i amb aquests principis, i vam decidir de fer la candidatura a Geoparc Mundial. Al novembre del 2015 es va presentar la candidatura ja a la UNESCO, perquè el 2015 ja va esdevenir un programa propi de la UNESCO. El 2016 van venir els avaladors, van vindre a comprovar sobre el terreny que tot el que havíem dit a nivell de candidatura era correcte i realment era així. I al gener del 2017 ens van demanar un estudi comparatiu entre el patrimoni geològic nostre i el del Geoparc Mundial de la UNESCO del Sobrarbe. Té sentit que ens demanessin aquest estudi perquè els geoparcs mundials de la UNESCO el que són territoris o són petites joies geològiques, diguéssim, no? On s'explica una història concreta de la Terra. I el que feia sospitar a nivell internacional, diguéssim, o volien assegurar-ho, era que, donada la proximitat geogràfica, com podia ser que hi haguessin suficients singularitats o identitats i complementarietats que d'alguna manera recomanessin la creació d'aquest nou geoparc al costat d'un altre. Perquè entenem que els geoparcs són una eina de desenvolupament econòmic, basada en la geologia, però són una eina de desenvolupament econòmic. Aleshores, repetir la temàtica o el patrimoni no tenia massa sentit. A l'agost del 2017, amb l'ICME, l'Institut Geològic Miner Espanyol i l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya van elaborar aquest estudi comparatiu amb l'ajut dels geòlegs locals d'ambdós territoris, i la conclusió va ser que evidentment eren compatibles i hi havia singularitats suficients identitaris que mereixien esdevenir Geoparc Mundial de la UNESCO a la conca de Tremp-Montsec. A l'abril del 2018 es va rebre la comunicació oficial de la UNESCO de que havíem entrat a la xarxa i que esdeveníem Geoparc Mundial de la UNESCO. És a dir, és un procés bastant llarg, però al final s'ha lograt. Si entrem en detall del nostre territori, dir-vos que hi ha 19 municipis de 4 comarques, que això totalitza uns 16.000 habitants en 2.000 quilòmetres quadrats, és a dir, estem en un món molt rural, amb les problemàtiques típiques de qualsevol territori rural que hi ha a la península, i en podria dir a Europa o al món. La delimitació, que és un aspecte molt important del geoparc i d'inici de candidatura, es va fer seguint criteris de patrimoni geològic i d'antecedents de recerca i de valorització d'aquest patrimoni. És a dir, trobem que en cada municipi hi ha un patrimoni que el mateix municipi des de fa temps l'ha valoritzat, l'ha treballat i ha fet un petit centre d'interpretació o s'ha preocupat per posar-lo en valor. Evidentment, tot aquest territori s'havia de gestionar i el que es va fer és delimitar o agafar les delimitacions dels municipis, ja que entenem que és la, diguéssim, la unitat menor administrativa capaç de gestionar un territori. I els municipis resultants, doncs, són 19, són la totalitat dels municipis del Pallars Jussà, Baix Pallars del Sobirà, Coll de Nargó de l'Alt Urgell, Age, Camarasa i Vilanova de Meià de la Noguera. El 2015 es va constituir una associació, és a dir, es va fer una empresa que pensés únicament en geoparc. Era important que hi hagués una sèrie de gent i una empresa que exclusivament estigués focalitzat les 24 hores del dia pensant en els valors i en la manera de desenvolupar el territori seguint les claus del geoparc. El 2015 es va constituir, just abans de la candidatura, i dir-vos que és una organització legal sense ànim de lucre i que actualment està constituïda íntegrament per les institucions públiques de l'àmbit geogràfic del geoparc. S'ha garantit la governança, s'ha garantit aquest procés de baix cap a dalt i d'implicació de la societat,
mitjançant la participació efectiva dels agents del territori, tant privats com institucions, com associacions, i són vinculats al Geoparc, a l'associació Geoparc, mitjançant convenis concrets, específics, per tal de garantir la qualitat del servei, per tal de garantir la transmissió dels valors i de la visibilitat del Geoparc. Us explico una mica l'esquema, que és l'esquema clàssic. Hi ha una Assemblea General de Socis, que és l'òrgan suprem en el qual es prenen les decisions, constituïda pels 19 municipis i 2 consells comarcals. D'aquí hi ha una junta directiva, un nivell de presidència i vicepresidència i un nivell consultiu. El nivell consultiu és on, diguéssim, es cuina el pla d'acció, el pla director, quines són les necessitats que té el Geoparc. En aquest nivell consultiu hi és representada aquests agents claus del territori, tant públics com privats. I dins d'aquest nivell blau, diguéssim, d'aquest nivell consultiu, trobem 5 grups de treball. Un grup de treball dedicat a l'educació i ambiental i sostenibilitat, geoturisme, patrimoni cultural estratègic i valor afegit, activitats de valor afegit, és a dir, producció agroalimentària, no agroalimentària. Aquests grups de treball estan coordinats pel coordinador del Geoparc i eleva les demandes i les inquietuds a la junta directiva, al coordinador. També tenim una comissió científica, després veiem un detall de qui la compon, i el director científic és el que, d'alguna manera, eleva les necessitats i les inquietuds a la junta directiva i assemblea. La comissió científica està constituïda per personal de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, l'Institut Català de Paleontologia, també la Direcció General de Polítiques Ambientals de Medi Natural de la Generalitat, universitats com la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de Barcelona, la Universitat de Lleida, la UPC, en diferents departaments, el Col·legi Oficial de Geòlegs, l'Institut de Ciències de l'Espai, a nivell d'astronomia som també una potència, després ho veurem, el Parc Nacional d'Aigües Tortes està en Sant Maurici, perquè tenim una zona perifèrica, l'entorn d'aprenentatge, que és ensenyament, i l'Institut Català de Paleontologia Humana i Evolució Social, l'IPES de la Universitat Rovira i Virgili, i geòlegs locals. Tenim 3 seus, la seu administrativa, que és l'oficina tècnica que d'alguna manera s'encarrega de fer la burocràcia i les estratègies de comunicació i desenvolupament local, la seu científica, que és el Centre de Suport Territorial Pirineus, aquesta seu descentralitzada de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, que està a Tremp, i com a centre de visitants és el Centre de Visitants Epicentre, que està gestionat pel Consell Comarcal del Pallars Jussà. Si ens centrem en el patrimoni, i aquí intentaré ser una mica provocador perquè m'interessa el debat, per tant, intentaré anar ràpid per tindre espai de debat i d'intercanvi d'opinions perquè també m'interessa molt la vostra opinió. Tenim 14 punts d'interès abiòtic, dividits en patrimoni geològic, mineralògic i paleontològic. I també tenim punts d'interès cultural intangible. Aquests punts d'interès ambiòtic són els que la Generalitat l'any 1999-2000 va inventariar, és a dir, són les bases de dades de les que disposa la Generalitat i dels punts d'interès paleontològic que estan catalogats com a vecin per cultura. Com veieu, el mapa estan ben distribuïts per l'àmbit geogràfic. Si entrem a nivell de normatives, cal dir diverses coses que jo crec que algunes formaran part del debat, i és que el geoparc en si mateix no és una figura legal de protecció. És a dir, a diferència d'un parc nacional que va recolzat d'un decret amb un pla d'ús i amb una normativa molt específica, el geoparc no és una figura per si sola de protecció i conservació, però sí que ha de vetllar perquè el seu patrimoni estigui protegit i conservat. Tenim lleis estatals i catalanes que d'alguna manera protegeix, potser no de forma directa,
però sí el patrimoni natural en el qual hi està inclosa la geologia. La llei 42/2007, que és estatal, diu en el seu article 50 que els geoparcs de la UNESCO són considerats espais naturals protegits internacionalment. I el seu article 37 diu que la competència de protecció és de la Generalitat. Bé, cal el desplegament d'aquesta llei a nivell català. La llei 45/2007 és sobre l'ús dels recursos geològics tant a nivell miner com geològic en sentit general. Però no baixen al detall dels punts d'interès, és a dir, aquests punts d'interès convindria que tinguessin una protecció cada punt específica i legal, i això de moment encara no ho tenim. La llei 9/93 de Patrimoni Cultural Català és molt específica, és molt clara i és bastant estricta, i m'atreviria a dir que és referent a nivell europeu sobre els jaciments paleontològics i arqueològics, perquè estan d'alguna manera classifica els punts d'interès o els jaciments com a bens cultural d'interès nacional, és a dir, està totalment prohibit agafar un fòssil. I han tingut molts casos d'això. Han tingut molts casos d'inclús científics que han agafat fòssils i han estat portats a comissaria i han tingut realment problemes, i estem parlant de gent de prestigi. També tenim altres figures d'espais naturals, com pot ser el Parc Nacional, degut a que tenim un municipi que està en la zona perifèrica del Parc Nacional, i altres figures de protecció natural que inclouen també la geologia, com pot ser un PEIN o Xarxa Natura 2000. I ara estem treballant amb el Col·legi de Geòlegs de Catalunya un protocol de bones pràctiques de camp. És a dir, volem establir uns criteris de protecció tant del medi natural com de les persones en aquelles pràctiques que fan els investigadors o els docents. Si voleu, més endavant al debat ho podem parlar. Això d'aquí està pendent d'aprovació, segurament al febrer s'aprovaran. És a dir, a nosaltres com a territori ens interessa saber quins són els estudis que s'estan realitzant al territori, tindre controlat quines mostres s'agafen, quines mostres no s'agafen i quins resultats científics dona, perquè un territori que fa recerca està viu. Si no es fa recerca és una foto del passat, i nosaltres el que ens interessa és el futur del nostre territori. I per tant, aquesta ciència, poder-la divulgar i poder-la ensenyar a la societat, també per consensar-la. Bé, el nostre territori, veieu a la figura de l'esquerra, és un mapa geològic dels Pirineus. A la dreta tenim més detall del mapa geològic del geoparc, i per simplificar-ho direm que aquesta varietat de colors mostra la diversitat geològica que tenim al territori, de tal manera que podem explicar la història dels últims 550 milions d'anys de la Terra de forma pràcticament ininterrompuda. Una fita clau importantíssima al nostre territori és la secció de Corts Pirineus, que és un perfil seísmic que dona coneixement en profunditat dels Pirineus des de Tolosa fins a Balaguer, més o menys, i que ens aporta molta informació de com s'han format aquestes serralades de col·lisió. Aquestes serralades de col·lisió, aquest estudi fou tan important que va ser portada al Nature al 1988. Des del 1930 l'escola alemana està estudiant la tectònica i la formació dels Pirineus. Actualment hi ha molta formació, hi ha molta formació a nivell d'empreses professionals i a nivell universitari que segueixen aquest transecte nord-sur del nostre geoparc, degut a que es té molta informació de com s'ha format, i això és gràcies a aquell estudi. Tenim l'estatotip de l'Ilerdià, que és una secció patró centrada en l'estudi del Cenozoic al nostre territori, i que l'escola holandesa als anys 60-70 doncs va estudiar.
Aquí tenim un patrimoni, que són fòssils, no? Alveolines, fòssils marins unicel·lulars, que van ser emprats al segle XI per construir un castell, que és el castell de Mur. Aquesta vinculació és la que ens interessa, perquè podem explicar el perquè de les coses. Patrimoni miner, diré que al nostre territori hi ha un passat miner, que ara actualment està abandonat, com és el cas de Gerri de la Sal, l'explotació de la sal, i que recerques recents han trobat que fa uns 4.000 anys d'antiguitat que s'explota la sal a Gerri, és a dir, ja fa un quant temps. Actualment el que s'ha fet és recuperar una salina, hi ha una petita producció testimonial de sal i s'ha arranjat la Casa de la Sal com un museu d'interpretació tant del comerç com de la producció de la sal. A la Vall Fosca tenim també patrimoni miner, la mina Urani d'Eureka, que respon a una estratègia en època de Franco d'enriquir urani amb voluntat de fer una bomba atòmica quan era la moda de fer bombes atòmiques i veig que encara ho continua sent, però que nosaltres actualment aquesta mina està en desús, està tapiada, no es pot entrar, i el que fem és valoritzar-la explicant tota la història, explicant la formació d'aquests minerals, explicant la geologia de la zona, amb visites guiades a les mines de Castell, promogudes pel Museu Hidroelèctric de la Vall Fosca. Dir-vos també que, bueno, no fa pas massa, s'ha descobert la primera nova espècie mineral a Catalunya, segurament n'hi haurà més, però aquesta resulta que és la primera i va ser trobada pel senyor Joan Abella i que es diu Abellaita, en honor al seu nom. Patrimoni miner, com us deia abans, que estan abandonades, les mines de carbó de Sossís, la cementera de Xerallo, que produïa un ciment de moltíssima qualitat, la mina de bauxita de Camarasa, en tenim molts exemples. També hi ha un passat relacionat amb el petroli, que també és futur i també és present. Es van fer exploracions d'hidrocarburs. Això ens ha donat coneixement, ens ha donat aquesta recerca, doncs, juntament amb el que us comentava abans del perfil ECORS, la secció ECORS, doncs, un coneixement molt exhaustiu de la nostra zona i que té molt d'interès per les empreses d'hidrocarburs i que venen a formar-se al voltant d'uns 3.000 científics a l'any per buscar anàlegs en altres zones del planeta i poder extraure petroli. A nivell de patrimoni paleontològic, trobem les petjades de vertebrats més antigues de Catalunya, situades a la vall de Manyanet, entre el Permià i Triàsic. Són els tetràpodes, ancestres dels dinosaures. Vilanova de Meià, que és una de les joies que tenim al geoparc, amb les calcàries litogràfiques, que ens aporten moltíssima informació de com eren els ambients i la fauna de fa 130 milions d'anys. Actualment s'està treballant perquè el Museu d'Interpretació, bueno, el Centre d'Interpretació de Vilanova de Meià expliqui aquesta història. A la dreta veieu la primera planta flor del planeta, la Montsequia Vidali, i un cocodril del Montsec. Tenim el límit KPG, el límit que marca l'extinció dels dinosaures, i per tant tenim els últims dinosaures que van habitar a Europa. I això creiem que és un punt de reclam important sobre el qual basar certa estratègia per atraure visitants, tant a nivell escolar com a nivell familiar, com qualsevol tipus d'interessat en el tema. Podem dir que tenim els últims dinosaures d'Europa perquè en l'època que es van extingir Europa era un arxipèlag format de diferents illes, algunes de més grans i de més petites, i només es troben restes fòssils d'aquesta època. Hi ha llocs d'altres èpoques, però els últims els trobem a la conca de Tremp i en un territori de Romania que és geoparc, també, que es diu Hatec.
A nivell de paleontologia, que és un dels punts forts del nostre territori també, cal dir que la Generalitat de Catalunya des del 2002 i fins al 2021 ha garantit i garanteix 5 projectes quadriennals de recerca paleontològica, que són claus i bàsiques pel nostre territori. Cada any s'estan descobrint noves espècies de dinosaures i convé aquest recolzament institucional perquè si no no hi ha manera de fer-ho. A nivell estatal, des del 2008 fins a l'actualitat, el Ministeri de Ciència i Innovació ha dotat amb 3 projectes de recerca que són bianuals. I aquesta recerca es du a terme per l'Institut Català de Paleontologia i el Museu de la Conca Dellà a Isona, que és l'únic museu d'història natural que hi ha a la província de Lleida. Aquests projectes també són recolzats per les administracions locals i la Diputació de Lleida i departaments de geologia de la Universitat de Barcelona, l'Autònoma de Barcelona, Washington i Edimburg, tant en la seva recerca, en la conservació com en la restauració de peces. Per donar una xifra, des del 2009 s'han publicat en revistes especialitzades un total d'uns 61 articles. I això de qui ens projecta? Ens projecta en un món científic, ens projecta en un territori on hi ha una qualitat. Què trobem? Doncs trobem ossos, petjades i ous. I això d'aquí no és molt habitual trobar en els territoris, trobar aquestes 3 restes fòssils. Les petjades i ous, a més, són restes de vida, és a dir, demostren que els dinosaures vivien allí. Aquests són els dinosaures que trobem al nostre territori. N'hi ha el Tyrannosaurus rex, però tenim els nostres dinosaures que, més grans o més petits, són els que habitaven al nostre territori. La valorització que fem d'aquest patrimoni, d'aquesta recerca i d'aquests estudis estan articulats en un projecte que es diu Dinosaures dels Pirineus, els darrers d'Europa, capitanejats per l'Institut Català de Paleontologia, i d'alguna manera articulats des del Museu de la Conca Dellà, que com us he dit és l'únic museu oficial d'història natural de Lleida, i el que té és diverses sales explicant una part de la història distribuïdes pel nostre geoparc, com és a Coll de Nargó la sala Dinosfera, com és a Vilanova de Meià, que hem vist abans, el centre d'interpretació del Montsec de Meià, i a l'epicentre hi ha les faunes que van dominar després de l'extinció dels dinosaures. Com la gent del territori s'ha fet seu a aquest patrimoni paleontològic? Pues, per exemple, en els seus vins han posat fòssils, tant l'alveolina com les turriteles, com els numulits, i si veieu el vi de la dreta, pues, un homenatge a l'equip de recerca paleontològica que va trobar un coll de 5 metres que després veurem. Un altre bodeguer del territori que anuncia una nova espècie de dinosaure, el titanosaure dels Nerets, i ja veieu que incorpora el geoparc de la Conca de Tremp. Tots aquests productes locals estan impulsats, dinamitzats i liderats per un projecte municipal, l'Ajuntament de Tremp, que es diu El teu gust, aliments del Pallars, que desenvolupa el sector del vi, però també el sector agroalimentari en sentit ampli. Formen part d'un projecte de Vin el Pallars Viu el Jussà i estan en el marc també de la ruta del vi de Lleida. Altres productes locals, com podeu veure, els ous de Pasqua, i a la dreta s'ha fet una interpretació mitjançant una hamburguesa del geoparc d'un punt d'interès geològic, que és el que teniu just a sota. Patrimoni natural a nivell de biodiversitat, també molt vinculada amb la geologia, com tenim l'estany de Montcortès i l'estany de Bastús, que són dos estanys d'origen càrstic. L'estany de Montcortès està fent estudis de canvi climàtic, liderats per la Universitat de Barcelona, i l'estany de Bastús i el complex de toves del Mont de Conques s'estan buscant anàlegs a Mart, és a dir, està sent un camp d'estudi per veure si realment a Mart hi havia hagut aigua alguna vegada. A nivell de biodiversitat, dir-vos que també tenim les 4 espècies de voltors i fauna protegida, en aquest cas moricecs, a les coves o ratpenats.
També tenim patrimoni cultural tangible. Tenim pintures rupestres de l'art mediterrani llevantí, que són patrimoni mundial de la humanitat. Tenim dues localitzacions, patrimoni mundial de la humanitat. Tenim la Roca dels Bous a Camarasa, on s'està fent aquesta divulgació, a part de la recerca, s'està fent divulgació, també en programes educatius dirigits a primària i secundària. A nivell de cultural tangible també tenim la muralla i altres restes romanes a Isona. Isona era la tercera ciutat important de Lleida, amb importància romana, i evidentment a nivell medieval tenim castells i esglésies com l'església de Covet, modernisme a la Pobla i vestigis de la Guerra Civil que formen part dels espais de memòria. A nivell intangible tenim antics oficis com els raiers, dels quals ens sentim molt orgullosos de l'intangible. També la llengua pròpia, el pallarès, amb un projecte de recuperació de paraules i de parla pallaresa, i evidentment les falles, que també són patrimoni mundial de la humanitat, en aquest cas a Pobla. Com el treballem, l'intangible? Doncs, amb panells i vinculant la geologia amb les llegendes i l'explicació de la llegenda i com s'ha format aquella geologia, com s'ha interpretat i quina explicació geològica té. A la dreta teniu la geganta dormida. També intangible és considerat el cel fosc de qualitat que mereix el reconeixement de Starlight. I aquí tenim el Parc Astronòmic del Montsec, constituït de dos punts, el COU, que és un centre d'interpretació i d'observació de l'univers, i l'Observatori, que està situat a la part alta del Montsec, que està orientat més a la recerca. En definitiva, tenim un territori amb un patrimoni natural i cultural molt divers que s'ha preservat al llarg del temps i que ens permet explicar l'evolució de la vida des de la formació de l'univers fins a l'actualitat. I aquest, diguéssim, és la nostra història. Quan veiem una pedra, al nostre territori sempre expliquem que si la saps llegir o la saps entendre, pots comprendre moltes coses. Pots comprendre els ambients del passat, com tenim aquest fòssil de la flor, la primera planta en flor, però també se'n poden fer uns recursos, com és el recurs mineral, la mina del llapis, i també dona a entendre que el planeta Terra és viu i hi ha uns processos actius que poden esdevenir un risc geològic. I en aquest cas concret tenim una foto d'una esllavissada a un poble puigcercós que a finals del 1800 va tindre que traslladar-se. Recerca i educació, hem parlat de les diverses escoles de geologia que venen des de fa molt temps. A baix tenim la Universitat Autònoma en un punt d'interès geològic, a la Règola, a Age, i això dona que l'any 2017, només l'any passat, es van publicar 34 articles científics en mitjans especialitzats. Tenim també molta recerca i formació a nivell de sòls, a nivell de micromorfologia de sòls, que és importantíssim perquè empatim les conseqüències del canvi climàtic i són la font d'aliment de la societat, cursos superespecialitzats i educació primària i secundària. I aquí permeteu-me que sigui una mica crític amb el sentit de que les ciències de la Terra han desaparegut del currículum escolar pràcticament. I creiem que és un error, i creiem que la nostra missió és la de recuperar, si més no, en el territori geoparc, que els alumnes i la gent sàpiga quin és el seu patrimoni, que el coneguin i que l'arribin a estimar. I és un dels reptes que tenim i que més endavant veurem. Tenim un entorn d'aprenentatge, que és una figura similar a un camp d'aprenentatge que a Catalunya existeixen, i el que es pretén és fer una immersió en algun tema concret. En el nostre cas és la geologia, també l'energia hidroelèctrica, però fonamentalment l'energia, la geologia. I els col·legis de Catalunya venen a passar unes sessions, pot ser un dia, dos dies, tres dies, i fan una immersió en les ciències de la Terra. Recentment hem creat una maleta didàctica justament per potenciar el que els alumnes coneguin les ciències de la Terra, i si estem en un geoparc, vol dir que, com hem dit abans, la geologia, el patrimoni geològic en sentit ampli, paleontològic i miner,
són de rellevància internacional i, per tant, han de conèixer què és el que tenen al seu entorn i quines són les seves joies. I, per tant, s'ha creat aquesta maleta amb diferents activitats i amb cooperació amb altres geoparcs del món. Fem educació a nivell adult, diguéssim, amb la Universitat d'Estiu de Lleida. També formem a professors de primària i secundària. Tenim un camp de treball que es diu Reading Life in Rocks i que té un triple objectiu, és l'intercanvi de joves de tot el món, un intercanvi cultural de joves. Hi ha la possibilitat de recuperar punts d'interès geològics, en aquest cas les mines de Castell, la mina Eureka, i també donar a conèixer aquest patrimoni amb formació i divulgació. Fem activitats de divulgació per la societat, amb l'organització del Geodia, la Setmana del Geoparc, Setmana de la Ciència, qualsevol activitat que organitzem estem tenint èxit. Desenvolupament sostenible. Quan parlem de desenvolupament sostenible en benefici de la comunitat local, en benefici de la gent que viu al territori, bàsicament estem parlant de geoturisme o estem parlant de portar gent al nostre territori. Per què? Pues perquè es quedin a dormir, gastin o comprin els productes locals, mengin la nostra gastronomia, res nou. És el típic que es fa i és el que ens convé. Però el concepte de geoturisme és un concepte relativament nou que fa referència al tipus de turisme que d'alguna manera reforça i millora la identitat d'un territori. És a dir, és molt sensible en la identitat d'aquell territori. I per tant no estem parlant d'un turisme de massa. I aquest turisme està molt vinculat amb destacar la geologia i els altres valors naturals i culturals. El turisme geològic, que és el que es faria en un parc geològic, les paraules són a vegades complexes, en un parc geològic és una de les disciplines del geoturisme. És a dir, el geoturisme no és només fer geologia. Ara mateix al nostre territori, que som nous d'aquest any a nivell de geoparc, el que podem oferir al visitant és una extensa i ben distribuïda xarxa d'equipaments on s'interpreten diferents valors i sectors del patrimoni, tant culturals com naturals. I com podeu veure, per exemple, el Museu d'Isona està obert des del 1995. Ui, això aquí no s'ha quedat. Bueno, tenim 7 georrutes distribuïdes pel territori. Tenim la de Montrevell, la de Coma de Meià, la dels dinosaures a la Conca de Tremp, la de la Noguera, que va de Salàs a Gerri de la Sal, la Vall Fosca, la Vall d'Energia, el Carrilet i el Cinquè Llac, que és un producte turístic de turisme responsable, que és una ruta circular de 5 dies per una zona molt particular del geoparc. Aquestes georrutes, no sé si es veu, a veure. Aquí. D'alguna manera el que fan és mostrar la nostra geodiversitat, mostrar la nostra història de la Terra, mitjançant interpretació dels punts d'interès geològic. L'estratègia que tenim a nivell de senyalització és la de que el visitant, quan entra al territori, se li doni una informació general, són les portes d'entrada, que és la figura de la dreta, i allà de l'esquerra, i a la dreta tenim interpretacions geològiques de com s'ha format aquell punt o aquell paisatge. En aquest concret és la Conca de Tremp. El que sempre fem en la nostra senyalització és treballar diverses idees. La geologia hi és present, però no és única, és a dir, no fem un panell estrictament de geologia. La geologia la utilitzem per explicar algun motiu. Normalment treballem sobre tres conceptes. El de l'esquerra és un model d'una cartellera d'inici de georruta, on es dona informació de la georruta, es dona una petita informació de en quin punt s'està en un esquema geològic, que és aquest perfil que té la Conca de Tremp i el Pirineu, diguéssim, com s'ha format el punt, i a la dreta veieu com es tracta un punt d'interès intangible o un mite i una llegenda, és a dir, s'explica
la llegenda i a la dreta es dona l'explicació geològica de l'indret. En aquest sentit, doncs, tenim una interpretació de la geologia i turisme, és a dir, tenim això és acollegats, s'està donant en aquesta zona turisme actiu, s'explica com s'han format les roques que serveixen per fer barranquisme, rafting i escalada, per dir alguna cosa, i a la dreta tenim la part una mica més científica. Penseu que el nivell és per nens de 12-13 anys, que és el nivell que més o menys tenim tots, si no en som experts. A més, d'alguna manera està demostrat que el visitant passa 60 segons per mirar un panell i al final el que n'extreu són idees bàsiques. I és el que pretenem, perquè si algú vol estar més interessat ja hi ha les guies especialitzades. Tenim pobles de Nankan, on sempre hi ha hagut una vinculació directa ancestral entre la geologia i la vida humana, diguéssim. En aquest cas, doncs, tenim llegendes relacionades amb els valors curatius d'una ermita, d'una església, i les petjades del diable en els gresos d'Areny, això d'aquí Santa Engràcia. El concurs de Montrevell, on veieu a la part de dalt un sender, i nosaltres el que fem és recomanar, degut a una certa saturació de la zona en èpoques més concorrudes, és fer-ho en caiac. Quines perspectives de futur? Quins són els reptes que tenim de futur? Bé, doncs el de consolidar el geoparc. El de consolidar el geoparc, i per això ens fa falta un inventari geològic actualitzat. És a dir, hem dit abans que els nostres punts d'interès geològic, paleontològic i miner formen part del projecte global de Catalunya d'identificar quins són els punts més rellevants a nivell català. Però l'any 99 no es pensava en que territoris concrets, com pot ser el de Catalunya Central i el nostre, doncs se'ls hi fes un ús turístic, se'ls hi fes un ús més cirurgià, és a dir, amb més detall, necessitem més detall. I necessitem recursos econòmics per conservar aquests punts d'interès. Volem consolidar el nostre territori com un territori de recerca. Aquest és el coll que us deia abans de 5 metres d'un titanosaure. I tenim un projecte de creació d'un centre d'interpretació dels sòls, amb monòlits de sòls, que són extraccions reals de sòls. Ens interessa molt que el nostre territori sigui un territori de recerca, perquè, com us he dit abans, un territori que innova, un territori que incrementa el seu coneixement i que capacita els seus tècnics i a la societat, és un territori viu, és un territori que té futur. Si no, està anclat al passat. Necessitem que hi hagi una major presència de les ciències de terra, les escoles i instituts del geoparc, perquè coneguin què és el que tenen a la seva vora, que l'estimin i que en siguin custodians d'aquest patrimoni, que siguin els majors defensors i que se sentin orgullosos, que hi hagi un increment d'autoestima. Per això també volem que sigui a nivell de Catalunya, no només al nostre territori. Començarem pel nostre territori, però la nostra voluntat és de convèncer ensenyament de que les ciències de la terra han de formar part de forma més activa del currículum escolar. Volem consolidar el geoparc com un espai de reconnexió amb la terra, és a dir, ens estem allunyant de la terra, com tan lligats com estaven els nostres ancestres, i creiem que per això fa falta major divulgació de les ciències de la terra amb els altres patrimonis. Volem que la gent que vingui realment se'n doni compte de la història de la terra. El tema dels temps geològics és importantíssim, el saber que hi ha hagut espècies dominants que han desaparegut, els dinosaures van dominar durant 160 milions d'anys, nosaltres en portem, sent generosos, 2 milions d'anys. Quin és el nostre futur? Aquests són els plantejaments que ens agradaria que es fes la gent i creiem que tenim les eines perquè vinguin al nostre territori i puguem mostrar i ensenyar i conscienciar, pues, d'aquests valors. Volem crear aquest sentiment d'orgull i estima cap al territori i reforçar la nostra identitat. I això passa forçosament també per preservar la cultura popular.
I això passa per no perdre les tradicions, per lluitar una mica aquesta globalitat. És a dir, està molt bé la globalitat, però nosaltres hem de conservar el nostre ADN, no per res, però sí per sentir-nos orgullosos i per saber d'on venim. I també incrementar el turisme, perquè estem parlant de que el geoparc és una eina de desenvolupament econòmic i si volem beneficiar el territori passa per incrementar el turisme. Però és un turisme sense massificacions i a més interessat pels valors del nostre territori. En aquest cas tenim la cementera de Xerallo, que està abandonada de fa temps, i podria ser un bon punt, un repte important, és difícil, però és un repte important per poder-lo valoritzar amb visites i explicar la qualitat del ciment i en aquest cas com feien l'extracció, d'on la treien, com ho transportaven, quin era el seu procés i sobretot la transformació de la societat, com vivien i quines característiques tenia aquesta explotació. Volem estar connectats al món, és a dir, volem cooperar amb altres territoris, volem compartir i aprendre d'altres experiències d'altres territoris i és pràcticament obligat i està a l'ADN dels geoparcs aquesta voluntat de cooperació i de facilitar experiències i bones pràctiques entre territoris. Volem estar connectats al món. Volem fixar la gent al territori. Volem generar noves oportunitats de treball. Això també passa pel geoturisme, això passa pel que hem dit abans. No volem veure pobles abandonats com aquest, Espluga de Cuberes, que sí, estàvem molt vinculats a la geologia, però n'han marxat corrent, als anys 60 van marxar. És a dir, volem generar oportunitats per la gent que se'n va estudiar a la universitat a fora, majoritàriament a Barcelona, i després troben feina a Dublín, troben feina a Califòrnia, però a casa seva no n'hi ha. Estem parlant de la UNESCO, estem parlant d'un programa de ciència, d'educació i de cultura, i nosaltres compartim i seguim els objectius de desenvolupament sostenible que Nacions Unides s'ha marcat pel 2030. Volem que aquests objectius al nostre territori al 2030 estiguin garantits i s'assoleixin. I per acabar, doncs dir-vos com a resum que els geoparcs són considerats territoris de futur amb l'objectiu de generar millors llocs per visitar i sobretot per viure. I volem un lloc perquè la gent tingui aquests beneficis econòmics i socials. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Guillem. Moltes gràcies. Ara obrim un torn de debat en el qual Guillem està molt interessat perquè sí, té molt en compte l'opinió del públic en general. Sisplau, el que sí que us demano és, com sempre, aixequeu la mà i jo us porto el micro perquè quedi gravada la intervenció de cadascú. Gràcies. Vale. He carregat el PDF. A veure, primer de tot, un aclariment. Ha parlat del límit KPG. Sí. Només que un aclariment pel públic de la sala, que sàpiguen que a part de l'extinció dels dinosaures és el límit entre l'era secundària i l'era terciària. O sigui, el pas del Cretaci al Paleocè, perquè si no es diu això que és una cosa molt tècnica i la majoria de la gent no sap del que s'està parlant, no? Sí, i a més val a dir que es van extingir el 70% de les espècies, no només dinosaures. Sí, això també. Estava aquí anant molt ràpid, sí. Eh? I les? Abelles. No sé si hi eren, no ho sé. Hi eren? Sí, continuo. Aleshores, bueno, llavors hi havia dos punts que volia fer una mica de comentari. Un és sobre els punts d'interès geològic, que es basen, ha dit, en l'inventari de la Generalitat, i després amb la llei, em sembla que era 993. Sí. Començo per allò de la llei. Aquesta llei ha comentat que era un referent. I jo dic, sí, és un referent, però és un referent del que no hauria de ser una llei a nivell d'un país, no? És un autèntic despropòsit sobre les coses, no? Sobre el patrimoni geològic, no?
Intentaré ser breu. És una llei que barreja, el seu principal mal és que barreja l'arqueologia amb la paleontologia, no? I de pas amb una mica amb la geologia, no? És una llei que trepitja la propietat privada. O sigui, la podem qualificar que és una llei marxista, perquè intenta anul·lar la màxima fita de la Revolució Francesa, no? Que va ser l'establiment de la propietat i el seu gaudi entre la burgesia, no? Bueno, i de pas també en el poble, no? I clar, aleshores ens trobem que sí, hi ha aquesta llei, però si ens preguntem, bueno, però què protegeix això? Aquesta llei protegeix els espècimens, els fòssils, també l'arqueologia, però els jaciments queden desprotegits, no? Perquè davant de l'obra pública i també l'obra privada no les paralitza mai. Com a màxim, l'únic que els demana és que facin uns estudis, que retirin si allò és interessant, però el jaciment es destrueix. Vull dir, quan es va fer les obres de l'AVE, però vull dir, hi podien posar multitud d'exemples, a l'eix transversal, siguin carreteres, siguin ferrocarrils, s'han destruït moltíssims jaciments, no? Potser aquesta zona queda una mica més limitada perquè no és tan de pas, no? Està molt més destruït el prelitoral que el prepirineu. Tenim exemples de que també ens... Però, per exemple, la carretera, les variants d'Isona i la carretera, diguem, de Comiols, la part que s'ha fet nova, s'ha fet en contra del patrimoni geològic, no? No ha tingut en compte res, no? Bueno, això referent d'aquesta llei. I, em deixes intervindre aquí en aquest punt? Sí. Perquè et vull donar la raó. No sóc paleontòleg. Diguem que és efectiva perquè ho prohibeix tot, d'alguna manera, no? Amb excepcions. I és veritat que l'administració és més fàcil de que obtingui excepcions amb els comentaris que ha fet, perquè, a més, recentment s'han fet obres en zones que estan, d'alguna manera, amb interès paleontològic, sense avisar i sense control. Recentment, val a dir que la Generalitat de Catalunya, el Departament de Cultura, demana el vistiplau del Geoparc per les explotacions paleontològiques. Justament aquí teniu una pedra que no s'aprecia massa bé, però això són dos ous de dinosaure d'un jaciment que és vecín, màxima protecció, i el que veieu és amb una radial estan fent aquesta pedra més petita per poder ser expoliada i emportada no sabem a on. És a dir, clar, tenim aquesta llei que, com bé dieu, d'alguna manera ho protegeix absolutament tot, fins a tal punt que els pagesos que estan en els camps propers en aquestes zones d'interès paleontològic a la Conca de Tremp, pues, de fòssils marins, hi ha moltíssims, pràcticament no podrien ni conrear, perquè no poden, perquè és que si anem a les vinyes veurem les pedres de la terra de les vinyes contenen fòssils. Aleshores, és difícil trobar un equilibri sobre això. Jo imagino que legislar aquestes coses no són fàcils, no són fàcils. I el que entenc, bueno, a propòsit del que deia de que barrejava el que és patrimoni cultural, com pot ser l'arqueologia, amb patrimoni natural, com és la paleontologia, entenc que s'ha fet perquè les tècniques de treball a nivell de recerca, pues, són similars, diguéssim. I suposo que duris això, no? Sí, sí. Suposo, perquè l'estratègia que tenen, l'estratègia que tenen d'estudiar i de baixar sediments i baixar capes deu ser similar. S'ha fet perquè, bueno, per comparació, però, per exemple, el mètode aquest arqueològic està copiat de la geologia. La geologia és més antiga. Sí, no? Sí. Però és igual, o sigui, una cosa és la geologia i una altra cosa és l'arqueologia. Llavors haurien d'haver-hi lleis separades, no posar-ho tot en el mateix lloc. No? De totes maneres, suposo... Ho protegeix tot. Entenc que no ha de ser fàcil. I quan comentàveu tot lo de la llei de Marx i la revolució,
A veure, entenc que el que s'ha de fer és protegir el patrimoni, perquè el patrimoni no és de ningú, el patrimoni és de tots. Sí, i els quadres, les escultures, l'art també és de tots, i això no implica, no implica que ningú no pugui tocar un Picasso o se'l pugui comprar si té prou diners. En aquest cas serà qüestió de la capacitat econòmica, però no que no el pugui comprar, el pugui traslladar i tot això, no? O sigui, aquesta llei ho protegeix tot, protegeix els microfòssils, que els pots trepitjar, no? Clar, els protegeix, però a l'hora de la veritat és una llei inaplicable, perquè si realment aquesta llei s'apliqués, o sigui, no, és que no podies circular per un camí que hi ha petits fòssils, no? Vull dir, clar, llavors això, a l'hora de la veritat, o sigui, és molt de text, però fets, els fets, res. I llavors, quan hi ha una obra important, que és el que s'hauria de protegir, què s'hauria de protegir? Aquí, i això va una mica pel vostre geoparc, no? Que és de tots. Què s'hauria de protegir? Quines són les amenaces? A l'urbanisme salvatge, no? L'obra pública, les infraestructures lineals, les carreteres i després la mineria no sostenible. Aquests són les tres principals coses, les tres principals amenaces, no? I aquestes... També hi ha l'espoli. També hi ha l'espoli. No, l'espoli no és el principal. L'espoli no és el principal perill. Bueno, hi ha holotips en col·leccions privades. Moure un ou de dinosauri, o sigui, no hi ha 6 milions de persones que tinguin la principal capacitat per moure un ou de dinosauri. És un fet molt greu, és una gran destrucció del patrimoni, però això no es dona cada dia. I després, bueno, que s'equipara, quan es diu l'espoli, llavors s'equipara l'espoli d'un ou de dinosauri amb agafar un fòssil de terra, no? Que està rodat, que està erosionat i això, no? I es posa tot en el mateix sac. Llavors, això no és un espoli, això és una demagògia que es fa amb la paraula espoli, no? Que els jaciments de vertebrats han d'estar protegits i prohibits, d'acord? Que és el patrimoni de tots, d'acord? Que hi ha coses que són el patrimoni de tots, d'acord? Però no tot el que hi ha amb la GEA, tot el que hi ha per terra, no és el patrimoni. Hi ha coses que no tenen tant d'interès, no? I evidentment que això trepitja la propietat privada. Per què? Perquè en altres llocs, sense anar més lluny, en el nostre estat veí, es fan les coses d'una altra manera. I es respecta, a França, la propietat privada és una cosa sagrada. I això ve del temps de la Revolució. No treu que sigui patrimoni. Una església romànica és patrimoni, però no perquè sigui patrimoni se li expropia al seu propietari. Si això es fa, això és marxisme. I el bueno, que es fa aquí és marxisme. Jo crec que estem d'acord i aquí el gran repte és definir què és patrimoni i què pot ser geodiversitat. És a dir, no, la quantitat de fòssils marins... Ho pot ser i ho és. Els fòssils són patrimonis. Però no tots tenen un interès patrimonial. No tots. Perquè no són les millors exemples, les millors mostres, perquè poden estar gastats, poden no estar gastats. I és veritat que un holotip, que és la referència d'aquella espècie fossilitzada, doncs allò sí que realment s'ha de protegir i podem parlar de que ha d'anar a un museu, però una mostra similar a l'holotip, però que té menys valor científic o té menys valor perquè està més desgastat, perquè està més erosionat, perquè és incomplet, perquè és un tros, doncs segurament no té interès patrimonial. I formaria part de la geodiversitat, formaria part d'aquesta diversitat de faunes i de geologia o ancestrals, no? Diguéssim, o històriques. El que vull dir, jo crec que el tema podria ser això, definir què és patrimoni i què no és patrimoni. No, falta una... L'he tallat enmig d'una... Sí, però el que fem és, si li sembla bé, és per donar opció a tothom, no pateixis que jo i et guardo la següent i obrim i aleshores... Jo el que passa és que vull canviar totalment de tema, però... Perfecte. Bueno, sí, ja, però sabia greu també tallar. Bé, primer de tot, felicitar-te per la feina que feu, sobretot pel fet de que és un territori allunyat dels centres d'interès, la costa, les ciutats, Barcelona, no? I per tant treballar i deslocalitzar i dinamitzar llocs llunyans costa moltíssim, no?
En segon lloc, potser sóc tan pessimista com tu o més sobre l'evolució o l'interès que generen les ciències de la Terra. La Facultat de Geologia de la UB cada cop està més buida, mentre que la de Biologia al cantó ja té no sé quants graus, etc, etc. Jo sóc biòleg, però m'agraden les ciències de la Terra i sóc professor amb ella, som professors d'un institut de Barcelona, jo dono ciències de la Terra, hi ha molt pocs alumnes, el tema de les Pau, ara no entraré, però el tema de les Pau no ajuda en gens sobre com van, sobre l'interès que pot generar que hi hagi estudiants que les facin, no? Però bé, nosaltres aquest any que ve, a la primavera, portarem els nostres alumnes de Ciències de la Terra i de Biologia a visitar la Conca de Tremp, perquè té molt interès, jo hi havia estat amb alumnes i a més tinc relacions familiars a Pobla de Segur, no? Mm-hmm. I el que et volia preguntar després de tot aquest preàmbul és que, a part de que conec la majoria dels llocs que has ensenyat i tal, i bueno, hi ha coneixement també científic, no? Com podem aconseguir, ara estem preparant una mica doncs, el dossier d'activitats que portarem i potser sí que agafarem monitoratge i tal, però com podem aconseguir informació que nosaltres puguem traduir, preparar aquest dossier d'activitats que volem fer durant 3 dies que portarem als alumnes, com el podem aconseguir? Potser a través d'una pàgina web o de materials. Ja veus que és una pregunta molt pràctica, no? Sí. A veure, bueno... Perquè, clar, la idea és que prepararem una mica els nostres estudiants sí. abans de portar-los, etcètera, etcètera. A veure... Aquí. Hi ha diverses opcions. Tenim una comissió científica, i per tant, si ens feu un correu electrònic dient que el vostre itinerari seria aquest, si us poguéssim donar algun tipus d'informació, pues ho traslladarem a la comissió científica i a nivell de, bueno, pues de preparar continguts i demés, pues, encantats. Aquesta maleta està penjada a la pàgina web, el contingut, o sigui, tot, és tot menys la part experimental, que és pues, inclús arribar a fer diguéssim, una columna estatigràfica, a nivell, però això està penjat i és descarregable i són 6 activitats. La sisena és, diguéssim, una projecció futur, això us pot servir, però hi ha altres 5, activitats relacionades amb riscos geològics, amb un geosite que tenim, la Javissà de Puigcercós, relacionat amb l'encaix de la xarxa fluvial, relacionat també amb les faunes del Cretaci, és a dir, diferents tipus de faunes i ambients de tres períodes dins del Cretaci. Hi ha aquestes activitats que els podreu descarregar i visualitzar, i si hi hagués algun dubte, nosaltres els responem. Això aquí és material que podríeu tindre i que podríeu visitar al territori, i fins a cert punt, si la maleta no està deixada en una escola, us la podríem deixar per fer alguna activitat d'aquestes que estan pensades de durada d'una hora, entre una hora i 2 hores. Això d'aquí estaria a la vostra disposició. La voluntat és que circuli per dintre del Geoparc. Com a prova pilot s'ha fet aquest any, volem conèixer quina és la resposta de l'alumnat i quina és la resposta del professorat, perquè a nivell de primària i secundària ens estem trobant també que el professorat no sent segur. La majoria de professors de Ciències de la Terra són biòlegs i no senten tan segurs a l'hora de parlar del medi abiòtic. Aleshores, nosaltres volem trencar això i volem facilitar al mestre. Sabem que el mestre té un currículum que ha de complir, sabem que hi ha uns objectius de continguts, de missatges a donar i de conceptes que els alumnes han de prendre, però volem entrar-los i volem fer fàcil. I aquest any és una prova pilot i en funció dels resultats que obtinguem tant dels alumnes com dels professors, doncs acabarem de reajustar i segurament l'any que ve doncs en farem un duplicat. Catalunya Central també vol fer això. Sé que té pressupost i crec que per l'any que ve ho faran. La idea és de que nosaltres podem ser punta de llança, però amb la idea de que això d'aquí sigui replicable a altres territoris. Responent en concret seria, aquí tens un exemple molt clar i ens pots fer un correu electrònic i és que pensa que quan, precisament perquè la majoria són biòlegs, com més els ajudeu
en preparar aquestes activitats més atractiu. Segurament es farà perquè puguin venir centres d'on sigui, de Catalunya, o de, a visitar la zona. Vale? L'altra oportunitat és venir a l'entorn d'aprenentatge amb activitats ja programades, amb un professor que és biòleg, però que fa 20 anys que dona ciències de la Terra. I aquí també trobareu, dins de l'entorn d'aprenentatge de TREM, de la seva pàgina web, trobareu diferents activitats també promogudes per ensenyament. Ensenyament i entitats locals i també el Geoparc. Jo no sé si s'ha entès una mica a nivell del públic el que volia jo dir, no? Amb això de la propietat privada o això, però vull dir, amb els països més civilitzats, per exemple, a França, no? Que és el més civilitzat de tota Europa i probablement del món, els terrenys tenen dos tipus de titularitat, privada o pública. Aleshores, quan en els terrenys privats decideix el propietari decideix si es poden agafar mostres geològiques o no. Això no treu que aquestes mostres geològiques siguin patrimoni. Llavors, el que seria desitjable és que es consideri patrimoni, que no es permeti la destrucció, però que la decisió per prendre determinats accions sigui del titular del terreny. Ara, quan és un terreny públic, aleshores doncs, l'administració ho decideix. I evidentment hi ha excepcions, que són els parcs naturals i els parcs nacionals. En aquests està prohibit agafar mostres. Ara, el que no pot ser és que estigui prohibit, o sigui, tots els fòssils estan prohibits, els microfòssils també estan prohibits, però ningú no ho vigila perquè és impossible vigilar-ho, no? Tenir la Guàrdia Civil allà vigilant que algú no respiri un microfòssil. Sí. I bueno, si de cas contesta això, i diré el segon punt. Vale. Clar, però jo ara entenc el que esteu dient, però us vull posar un parell d'exemples perquè... si és propietat privada, si haguéssim d'anar, o sigui, si estéssim a França i vostè és el propietari d'un holotip, del que sigui, i la propietat és seva, vostè el pot vendre a Estats Units, per dir alguna cosa? No, vendre no, el que s'ha de fer, jo no he parlat de comerç, el comerç s'ha de prohibir, i aquesta, no, és propietat, i aquesta llei... Però propietat vol dir que és teu i sí, pot fer... El... No, no pots fer el que et doni la gana, la propietat té límits. Un límit de la propietat, per exemple, pot ser l'expropiació. O sigui, tu pots ser propietari d'un terreny, però tu estàs limitat a que un dia vingui una carretera i t'expropina aquell terreny. O sigui, no hi ha, la propietat absoluta, al 100%, no existeix ni als Estats Units, que és el país més de la propietat i més feixista que hi ha en el món. Ah. Però, és que ens trobem... O sigui, ha d'haver-hi un límit. Per exemple, una ermita romànica, moltes, la majoria, tenen un propietari privat. La llei no permet, de la llei de patrimoni, no permet que l'enderroquis. Tot i que alguna, com la del meu poble, va caure perquè el propietari no volia pagar les obres de consolidació i l'administració pública tampoc no tenia diners i el bisbat tampoc, i entre uns i els altres va caient i ara ja no existeix. No? Vull dir que... És que el que ens trobem al nostre territori, diguéssim, és que trobem holotips, o els holotips són aquells fòssils excepcionals que són els patrons o l'exemplar sí. més bo d'aquella espècie, diguéssim. Doncs ens trobem que molts dels nostres fòssils importants, per dir alguna cosa, la pedrera de Meià, estan al Museu d'Història Natural de París, estan sí. a Anglaterra, estan por ahí. I te'n vas al poble original, que és Vilanova de Meià, i se'n fan un fart sí. per poder desenvolupar aquell poble perquè no es deshabiti. En canvi, tenen una riquesa patrimonial brutal i al final què? O sigui, i més igual si estan a París o estan sí. a la universitat, d'on sigui, a Catalunya o a, sí. o a Madrid, en un calaix. Vull dir, què en farem d'això? O sigui, no, jo estic d'acord que estiguin en el territori, en els museus del territori, això evidentment. Si de cas, abans d'arribar a la prohibició de tots els fòssils com està ara i de les roques i dels minerals també es veu en el futur, abans de fer això el que s'hauria de prohibir és el comerç. Per exemple, a Itàlia està prohibit el comerç, en canvi no està prohibit anar-ho a agafar.
amb unes certes limitacions i especificacions, com la de treure't un carnet i això, però no està prohibit. El comerç està rotundament prohibit, no? Aquí no. Aquí no. Bueno, però, suposo que sí, però se'n fa. Passo al segon punt. Sí. El segon punt era els punts d'interès geològic. Sí. Aquests punts d'interès geològic els va fer la Generalitat i ho va demanar a les universitats, que els hi fessin aquests punts d'interès geològic. Aleshores, el comentari que es pot fer és que a nivell general són molt pèssims aquests, tant el triar quins són els punts d'interès geològic com la seva descripció es van fer de manera molt pèssima. Hi ha algunes excepcions, però la major part estan molt mal fets i molt mal descrits i se n'han deixat molts d'importants. Llavors, en part això va ser perquè es van donar a universitats que són de segona categoria i també perquè les universitats moltes vegades els professors que ho tenien que fer ho van donar als becaris i ho van acabar fent becaris i que no sabien ni el que posaven. No? Hi hauria que veure en concret els d'aquesta zona. No són, però a nivell de Catalunya passa això que dic. No? Bueno, però sí, vull dir, podem estar d'acord o no, però cal posar les coses en el seu context. És a dir, segurament el 2018 aquest inventari... No, es van fer una mica abans. Realment no arriba al nivell, no arriba al nivell que Catalunya s'espera, per dir alguna cosa, però quan es van fer, doncs eren innovadors. És a dir, s'ha de posar en la seva justa mesura. Es van donar com a feines... Aquests professors d'universitat... I conec els becaris que van fer els inventaris. Van agafar per una feina, ho van agafar com una feina, no que sigui una cosa que és una cosa de tots i és una cosa que ens va a nosaltres perquè és el nostre patrimoni, sinó es van agafar com una feina, els professors van cobrar les feines, els hi van passar els becaris que no van cobrar res i ho van fer malament. I així és com va anar la cosa. Era un punt de partida. El problema, sí. aquí un inventari no és una cosa estàtica, un inventari, a més, hi ha nous usos. I en aquella època no es preveien usos turístics, pràcticament. I l'inventari que tenim de patrimoni geològic, perquè és el patrimoni geològic, agafa zones, són geozones, són zones molt grans. Però no en alguns casos hi ha geòtops, punts concrets, però... Està clar que el territori geoparc, en el nostre territori, necessitem un inventari més acurat, on hi hagi una participació científica de moltes disciplines, no només... Però, clar, cal tindre en perspectiva com es van fer, quan es van fer i amb quins objectius es van fer. La crítica constructiva crec que és no podem tenir com a base de planificació territorial de Catalunya un inventari que es va fer de la manera que es va fer, per tenir algo, per tenir ja una petita informació a nivell global de Catalunya, perquè era aquest l'objectiu, no ens ho podem carregar. És a dir, el tema és que han deixat passar molts anys sense una actualització. I és aquí on hem d'anar. És aquí on hem d'anar. I tant Catalunya Central com nosaltres tenim la necessitat de fer un estudi quirúrgic amb més precisió, amb més detall, amb més especialistes i vinculant més temes, no només el purament geològic. A més, el patrimoni geològic, o sigui, aquest inventari no coincideix amb l'inventari de punts d'interès geològic de l'Estat. I, a més, hi ha més coses. L'ICME té un programa d'apadrina de pedres, però que es podien apadrinar punts d'interès geològic, i jo crec que és l'única comunitat que no està en aquest programa. És a dir, hi ha una sèrie de gestió d'aquests punts que hauríem d'actualitzar-los i revisar-los amb visió segle XX, no amb la visió que es van fer, segle XXI, perdó. Hola, jo volia fer dos preguntes que eren curtes. La primera és el de les ciències de la Terra. El de les ciències de la Terra va desaparèixer de molts llocs perquè van obligar a fer matemàtiques. Els de filosofia, vull dir, l'assignatura aquella de ciències de món contemporani ha anat i ha vingut, I suposo que és molt difícil de col·locar perquè has de ficar una franja més dubtativa, vull dir, s'hauria de lluitar més per aconseguir que recuperi aquesta assignatura. I després, jo volia fer una reflexió sobre allò dels holotips.
Si s'haguessin quedat els museus locals, tindrien tanta fama aquests holotips? Vull dir, això passa amb tots els organismes. Els organismes també, els holotips més importants, els tens a Londres, o els tens a París, o els tens a aquests llocs, però també la fama ve de que han anat allí. Si haguessin quedat l'holotip a la Vilanova de Meià en un museu que ningú cuida, haguessin desaparegut. També és una forma de, ara es poden recuperar alguna cosa d'aquestes a partir d'ara perquè hi ha les condicions en què puguis tenir, com esteu fent vosaltres, museus en qualitat. Creus que és estratègic per un país o per una regió conservar el seu patrimoni? I per què no es pot fer un museu en condicions als pobles? Però és que el que estic dient és del 95, per què no es feia abans? És a dir, i per què se'ns treuen les pintures romàniques i per anar a veure la pintura romànica al teu poble tens d'anar als Estats Units, a Nova York, o tens d'anar a Barcelona? Per què no podem generar visitants a partir d'aquí? I sí, clar, però vull dir que aquesta és la centralització de sempre, que el món rural, als anys 60, la gent, als anys 60, 1960, la gent que habitava les ciutats era un percentatge, podríem dir de la meitat més o menys, i parlo de, a grosso modo, i ara estem parlant de que el 70% viuen... Què en farem d'aquest país? Aquesta és una reflexió. I l'altra, la de les ciències de la Terra. Soc crític amb ensenyança perquè, d'alguna manera, em molesta i m'irrita i m'indigna que les meves filles coneguin la iguana de no sé on i no coneguin una fetgina. És a dir, per què ens hem de portar pel món global? És a dir, són molt bonics els tigres, són molt bonics els elefants, però no coneixen la fauna del seu territori. Això és empobrir un territori. No coneixen la flora del seu territori, no coneixen la part medicinal, l'aprofitament d'aquella flora i la fauna típica. Però, en canvi, ens anem a lo fàcil, a la serp de cascabell, amb aquestes coses, als grans mamífers. Ostres, ens hem de plantejar una sèrie de coses. Jo crec que amb això sóc crítica. Ens hem de plantejar una sèrie de coses, vull dir, no pot ser, hem de conèixer la nostra fauna, està molt bé que coneguem, o sigui, el coneixement, doncs, perfecte, però garantim el coneixement propi, garantim-lo. I, doncs sí, doncs, matemàtiques són importants, claro, i les ciències de la Terra també, i aquí hem d'estar, i a les ciències de la Terra també, doncs... I el que no podem fer és tindre quatre lleis d'ensenyament i cada partit que entre el vol canviar. Això d'aquí no pot ser. Bueno, pues, estem en aquest punt. Estem en aquest punt. Però és que la mateixa Generalitat, d'alguna manera, reconeix també que en temes de fauna són molt potents, en temes de flora, bé, i en temes d'abiòtic, zero. Pràcticament zero, perquè tenen tècnics i fan el que poden, però al final què és? Una resposta mediàtica? Ja, però qui domina aquesta resposta mediàtica? El National Geographic? El National Geographic ens domina a nosaltres? Qui pren aquestes decisions? Nosaltres. Nosaltres votem, però nosaltres estem condicionats. Condicionats perquè volem veure elefants i iguanes i els nyus i la gacela Thompson. Vol sabem tots aquests, però els nostres no. I de què ens servirà això? Està molt bé, però què, te'n vas a fer un safari? Una vegada, dos, tres, depèn dels diners que tinguis. Però és que els altres animals els tens a casa. Vull dir que depèn de nosaltres. Sí. És una... No, a veure, no, la culpa la tenim tots, no la té vostè. Però el que vull dir és que és aquest punt de reflexió, és aquest punt de reconnexió que parlàvem abans. És a dir, ostres, parem un moment i reflexionem. I també reflexionem sobre la llei. És efectiva, no és efectiva? Estem parlant de que no s'ha desplegat la llei aquí. I estem parlant de que l'Estat té una llei del 2007 que reconeix que els geoparcs i altres espais són protegits i cal arribar al detall. Aragó té una llei. No sé si la coneixeu o no, però Aragó té una llei del patrimoni geològic. No sé si és bona o no, però la té. Nosaltres no. No per sobrar bé, és autonòmica la llei, sí.
Jo he trobat molt interessant el fet de la transversalitat del projecte del Geoparc, que no es limita només a geologia, sinó també a patrimoni, i molt bé el del patrimoni aquest immaterial, perquè això d'aquí és el que pot donar riquesa en el territori. La pregunta era, aquest plantejament del Geoparc pot ser compatible amb un parc natural o un parc nacional? És a dir, pensant, per exemple, jo que sé, amb el Cap de Creus, es podrien plantejar fer un geoparc allà amb les limitacions que tenen per ser el tipus de parc que són? Sí, el que... Sí. A veure, hi ha una qüestió que està al damunt de la taula des de fa molt temps, que és l'overlap, el superposar diferents figures. És a dir, hi ha geoparcs que tenen totes les figures que poden tindre, reserva de biosfera, Ramsar, geoparc, parc nacional. Jo crec que el territori s'ha de plantejar per què vol ser geoparc, per què necessita ser geoparc i si aquesta estratègia la pot desenvolupar des d'una altra, diguéssim, figura. A veure, el parc nacional ja està parlant del patrimoni natural i ja hauria d'incorporar el patrimoni abiòtic. Incompatible no és, s'ha de justificar. Pot ser que una part del parc nacional no sigui tot el geoparc, no sé si m'explico. Els àmbits geogràfics han de ser diferents, no pot ser el mateix àmbit geogràfic, però pot incloure part d'aquest parc nacional. No hi hauria cap problema. Tenim els andalusos que tots són parcs naturals. Vull dir, tots els geoparcs andalusos són parcs naturals. Tenim les illes Canàries que són reserva de biosfera i de més. El que passa és que això no agrada massa i sobretot hi ha d'haver un òrgan de gestió. Ho recomanaria que fos diferenciat, que fos diferent. Pot ser el del parc nacional, perquè existeixen. Vull dir, perquè hi ha geoparcs que funcionen així. El que passa és que s'ha de fer una reflexió de dir, fa falta més marques? Per què volem marques? Al final, per què vols una altra marca de prestigi? Què passa? Que els vols totes. És com un vi, abans que parlàvem dels vins, que tenen 45 medalles. Potser amb una i bona n'hi ha prou. Aleshores, no és incompatible. No és incompatible i està clar que el parc nacional doncs estarà focalitzat en una part i el geoparc té la visió de ser transversal. En casos com geoparcs que tenen diverses figures, com pot ser reserva de biosfera, patrimoni de la humanitat, parc nacional i demés, el que sí que es demana amb aquest geoparc és que hi hagi una relació directa entre les gestions dels dos figures per fer una gestió conjunta. Sí. Sí, m'agradaria fer una... Vol fer una pregunta a vostè? Sí. Perdó, dos preguntes molt curtes. A Gerri de la Sal han pogut salvar les salines? De l'arribada del 82? De l'arribada del 82 no. No. Bueno, ho dic perquè fa temps que volíem fer un pàrquing de cotxes. Jo vaig quedar... El pàrquing de cotxes està fet, sí. Està fet, oi? Sí. Felicitats a l'Ajuntament i al president de la Diputació de Lleida. L'altra pregunta és... Bueno, està fet el pàrquing de cotxes, però hi ha una zona que sí que s'han recuperat les salines. Una petita zona testimonial. Perquè nosaltres ho respectem tot. Una altra pregunta. Sap, potser no ho sabrà, però com que hem parlat de Montornès, en el llac de Montornès hi vivia un cargol d'aigua que últimament m'ha dit que ha desaparegut. Jo no sé com pot desaparèixer un cargol d'aigua. No ho conec, no ho conec, ho pregunta. Hi ha un altre poble de Lleida que hi és. L'Ajuntament de Barcelona m'ha dit a mi personalment que en alguns parcs de Barcelona on no hi ha aigua amb cloro, aquest cargol l'han introduït. Però algú se l'ha dit. És el de la fauna d'aigua dolça que és realment molt desconegut. Demà a les 12 tenim una jornada de la Setmana de la Ciència a Gerri de la Sal, que parlarem de Montcortès i de la recerca que s'està fent en relació al canvi climàtic i els hi preguntaré a veure si aquest caragol de l'aigua n'hi ha o no n'hi ha.
i no sé, li puc fer arribar a ell la resposta. Són cargols immigrants ara en un altre lloc, no? Ara són cargols immigrants en un altre lloc, han marxat del seu lloc. Bé, volia fer-te una pregunta i és com creus, i si creus que és possible, diguem-ne, compatibilitzar el que és una tradició com és l'afició a la natura i al col·leccionisme amb tota aquesta, diguem-ne, aquestes figures de protecció. I si creus que és possible, eh? Vull dir, sé que hem parlat abans i m'agradaria que compartíssim una miqueta el que m'has comentat abans, perquè crec que és un tema interessant per a molta gent dels que estem aquí. És un tema delicat perquè la línia és molt fina entre el que està bé i el que no està bé. Diguéssim que ara mateix, amb la normativa que tenim, agafar mostres, és legal en casos de recerca científica i per motius d'educació, demanant autorització i demés. Crec que sé per on aneu, perquè, per exemple, hi ha gent que de forma amateur, com l'Antoni de Casa, que abans en parlàvem, que no són paleontòlegs, però que aquest voluntarisme poden arribar a nivells molt alts a nivell científic, aquest nivell amateur pot arribar a nivells molt alt científicament i que evidentment fan una feina que d'alguna manera ajuden a la recerca i contribueixen amb aquest coneixement científic. Com s'articula això? Com es gestiona això? És difícil. El tema del col·leccionisme privat d'alguna manera està... En paleontològic està prohibit per aquesta llei que estàvem dient. Amb els temes geològics doncs hi ha aquesta espècie de buit perquè no hi ha una figura que protegeixi específicament aquests valors, sinó que són figures de protecció del patrimoni natural, que són molt laxes i que no estan desplegades, i això és una demanda que nosaltres fem a la Generalitat, que es posin fil a l'agulla en aquest sentit. Les col·leccions privades en tots els geoparcs el que s'intenta fer és de que es puguin estudiar i els exemplars més importants doncs, que puguin ser mostrats en algun equipament, centre d'interpretació, sempre validats i de la mà d'un museu oficial. Podria explicar el cas de la Costa Basca, que tenen... amateurs i personal interessat, no científics però amb un alt grau de coneixement de la ciència, que d'alguna manera han fet conveni amb el geoparc i el geoparc els ha fet un espai de recerca perquè puguin depositar aquelles mostres i perquè les puguin treballar amb equipaments i supervisats. Aleshores, la idea és d'incloure i si realment es troba un patrimoni, aleshores, home, catalogar, inventariar, registrar i donar reconeixement i que pugui ser consultat per la comunitat científica i per qualsevol persona que tingui un interès en les peces. És difícil de respondre. D'alguna manera, també us diré que la UNESCO té, els geoparcs mundials de la UNESCO tenen, diguéssim, 4 punts bàsics i n'hi ha un que és que no es pot permetre... la venda de material geològic. Això és motiu de targeta vermella, però vamos, immediata. Si en el territori geoparc es fa venda o no es controla això, és targeta vermella, però directa. I aquí no opina ni un govern, ni un país, ni pot fer pressió a ningú. O sigui, se l'expulsa el segon. No es continua amb la visita d'avaluació i no es continua amb res. I sabem que es fan visites, mystery visits, d'aquestes visites anònimes, amagades, per, bueno, pues per conèixer els geoparcs. No? És difícil, perquè veieu, vull dir, és una controvèrsia que està. És a dir, el que s'entén és que són els valors dels geoparcs. Tot allò
que serveixi per a incrementar el coneixement d'una part de la història de la Terra, tot això d'aquí és 100% geoparc. Com es fa això? Habitualment amb equips de recerca, amb identificació de l'equip de recerca, amb una autorització, i amb això pots anar a treballar. No només és anar allà i picar, sinó simplement pel fet de caminar i observar, per això ja es necessita una autorització. Això és amb temes de paleontologia, amb els altres temes, bueno, amb temes de mineria i amb temes de prospeccions també es demanen autoritzacions. S'hauria de trobar una solució pràctica. La idea és de que es controli aquesta recerca, la idea és de que aquesta recerca no quedi en un calaix o que aquestes peces no se'n vagin a una col·lecció privada, perquè, entre altres coses, des del Geoparc creiem que és anacrònic, és a dir, què passa en les col·leccions privades? Que el pare o el professor universitari o el professor d'institut té unes mostres per ensenyar als seus alumnes, però quan marxa aquest professor o quan la persona que els ha agafat desapareix perquè es mor o pel que sigui, el seu fill se li fot un pito, parlant claríssimament, el seu nebot o el seu net, pues, dius, a mi això no sé ni el que és. I al final, on acaben aquestes mostres? Amb una riba d'un barranc. Aleshores dius, ostres, pues, abans de que acabin així, pues, l'òptim seria que els experts les poguessin visualitzar, poguessin classificar-les, catalogar-les i veure quines mostres són interessants i quines no. Perquè no totes les mostres són interessants. A veure, la canalla veu una pedra, jo no sé, vull dir, les pedres tenen imants, vull dir, encara que no siguin fòssils, i els agrada col·leccionar perquè tenen colors diferents, textures diferents, i això és així. Però al final arribes a casa i tens dos lloses, o tens dos... I què en fas d'això? Què en fas? Per tant, la recerca sí, interessa, encara que no siguin científics, jo crec que interessa, però hi ha d'haver un control, hi ha d'haver un contacte amb el Geoparc o amb la Generalitat i dir, escolta, estem interessats en això i és la nostra afició. I podem estar supervisats per algú o no, però podem tirar endavant. Jo crec que això s'hauria d'arribar a resoldre. Bé, moltes gràcies. Tenim temps per una última pregunta. Sí. A veure, la llei aquesta que parlàvem ha produït una cosa, que és una confusió sobre la manera de parlar dels objectes que nosaltres col·leccionem, i aleshores moltes vegades sentim que els anomenem peces, i des del grup mineralògic català, sobretot en el fòrum, en les pàgines, amb la informació, es parla de peces. No són peces. Els minerals, els fòssils i les roques són objectes d'història natural des del 1700, i els objectes arqueològics són peces. I també a vegades una peça és un animal dissecat penjat en una paret, no? Llavors són coses diferents, no? Una altra cosa, absolutament d'acord de que els museus han d'estar en el territori, i en aquest cas doncs, a totes les poblacions d'aquest geoparc. Barcelona tenia un museu de geologia, i què ha fet? Algú se li va ficar en el cap de que allò era un museu obsolet i aquest museu ha desaparegut. Per tant, a veure si tenim més sort amb els museus de les comarques i aconseguim d'ara en endavant el que es vagi trobant, vagi a aquests museus. Una altra cosa, en aquesta zona hi havia un senyor que era metge, li deien doctor Ferrer Condal, però era metge, i es dedicava aficionat a la paleontologia i va fer una col·lecció molt bona de fòssils. En el temps que ho va fer, el Consejo Superior d'Investigacions Científiques el va fer formar part d'ell, i bueno, això ho he dit molt mal expressat sintàcticament, i tenia permís, podia anar a tot arreu i l'ajudaven, fins i tot econòmicament, tot i que ell era una persona econòmicament molt ben situada, no? Fins i tot el van convidar a anar a simpòsiums internacionals, no? Però ell ho va rebutjar. Ara, en temps actuals, bueno, millor dit, quan ell encara era viu, dels anys 2000 o així, va sentir que un alcalde de la zona deia aquell sí, hi havia un metge que va espoliar tots els jaciments. Ara, si no tinc mal entès, amb aquesta col·lecció ja es va morir i ho va donar en el territori, em sembla. No sé on està situat, però em sembla que no.
Té la família. Ho té encara la família. És que la meva dona és parenta del que dieu. Sí, jo també. Jo sóc el nebot de la seva filla. A veure si estarem emparentats. Doncs estarem emparentats. Sí, sí. Sí, sí. Ell té holotips que el rei d'Anglaterra va visualitzar, té uns holotips molt importants de granotes, plomes... És impressionant el que té, sí. Hem intentat que això estigui al territori, sí. Però són molts germans, com bé sabeu, i qui s'ho queda? Hi ha un dels nets que vol estudiar paleontologia, tinc entès, però bueno, quan és ara vist 100 vegades, jo crec que el lloc és un museu en garanties. També sé que va tindre males experiències amb museus, en què va enviar peces i no els van cuidar, no els van estudiar... Sí. Allò que parlàvem, els holotips, aquí la zona del Montsec és una zona molt interessant, i la Conca de Tremp, a les dues, són molt interessants pels coralls. Pels? Pels coralls fòssils. Els holotips, els va crear moltes espècies noves, un aficionat, que era un altre metge, el doctor Reig. I aquests holotips estan guardats en un museu de Barcelona, que és el Museu del Seminari, que és de l'Església. Bueno, doncs aquests holotips estan guardats en aquest museu, però estan castigats i deixen anar unes eflorescències blanques. I això és perquè aquest doctor en sabia molt de coralls, però no sabia tractar les mostres. I els va netejar amb potassa càustica i estan tots totalment cremats. I deixen anar unes eflorescències, o sigui, han sofert un estrès que això ja els han intentat neutralitzar o així, però el que vagi a veure... els veuran, aquestes taques blanques deixen anar aquestes eflorescències perquè els han tractat malament. Bé, només dic que el Museu de Geologia de Barcelona no ha desaparegut, està tancat al públic. Ho dic perquè conec el conservador personalment i saps que no està... No, desaparegut no. S'ha creat un museu de ciència natural, però el Museu de Geologia no existeix. No, sí que existeix, sí, però existeix des d'un punt de vista de la gestió interna, o sigui, de la investigació i de la conservació. No hi ha, desgraciadament, i això sí que tens tota la raó, la possibilitat d'entrar i de visitar-lo. Bueno, sí que hi ha, si demanes amb hores amb temps d'antelació, et poden fer una visita personal, eh? O sigui, això que ho sapigueu, que si us dirigiu al Museu de Geologia de Barcelona, concretament en Marc Campeny, que és el conservador, ell us podrà fer una visita tant d'això com la Yael de la part de patrologia i els companys de paleontologia també, eh? Però és cert que és una pèrdua patrimonial i una pèrdua de la possibilitat de veure del públic. Bé, sí, això sí. Sí, sobretot el Museu Martorell, sí, que era realment una meravella. Bé, Guillem, vaig avisar que hi hauria debat i penso que la funció d'aquestes conferències és això. O sigui, que es creï aquest debat i que companys i públic de tota mena doncs pugui fer les preguntes i que els que esteu a la vessant, diguem-ne, de la gestió pública doncs doneu respostes al neguit o a les curiositats del públic. I t'agraïm molt tant a l'haver vingut, sobretot li agraïm molt per una raó. Avui és l'aniversari de la seva filla i està aquí. O sigui que la seva funció dintre d'aquest servei públic que fa doncs se la pren molt en sèrio. T'ho agraïm molt i el que sí que et diem és que marxis perquè la teva filla t'està esperant segur. Moltíssimes gràcies a tots per venir. Recordeu que la setmana que ve tindrem a la Mercè Corbella, que ens vindrà a parlar de la història i de les mineralitzacions de la zona de les Guilleries i que bueno, ens aportarà els últims descobriments que des de la UAB han fet en aquest punt concretament del territori nostre. Moltíssimes gràcies per haver vingut i fins a la setmana que ve. Gràcies. Moltes gràcies.